Ara, a primera fila em deia, vols que pugi? I jo li dic, sí, puja. Dic, perquè segur que com que fem parella, de fet, de fa molt temps, alguna cosa passarà i ens haurem d'ajudar. I com heu vist, doncs, la parella, de fet, ha funcionat i mentre arreglàvem aquest petit tema tècnic, doncs, hem pogut fer aquest enquadrament. Jo començo, com sempre, és quarta jornada, consolidació, ho ha dit aquest matí la directora general, la cortina sempre oberta, la sala fins al final, és l'última cop que va començar, té la particularitat, a més, que està formada bàsicament per personal extern de tres entitats, més tot el personal de l'àrea d'Empius i de la subdirecció que s'hi implica, i això va més, això va creixent i això es va consolidant, no? I per tant, doncs és un motiu de molta, molta satisfacció. A més, les feines que es van fent es van lligant unes amb les altres, tenen sentit, tenen aplicació diària. Avui he tingut la immensa sort de poder estar tota la jornada i assistir als tallers, i el nivell de maduresa dels debats i el nivell de realisme també d'aquests debats, a part de ser una gran oportunitat per mi, perquè malauradament no pots estar tant en el dia a dia, també et reforça, doncs, que quan vas fent visites institucionals o quan vas parlant amb els responsables de les diferents institucions que treballen amb nosaltres, i el 99,99% et diuen el programa funciona, ojalà amb altres col·laboracions que tinguéssim una figura professional com la de delegat d'execució de mesures, que és qui realment el fa funcionar, i sí, passen coses, hi ha problemes, hi ha dificultats, però no importa perquè tenim canals i vies per solucionar-ho. Doncs això no és una entelèquia que m'expliquen per cada bé, sinó que és quelcom que passa i és real. Dit això, un agraïment molt especial a totes les persones que heu estat darrere d'aquesta jornada, perquè això és com les celebracions familiars, no? Que en 5 hores, pum, tot està passat, però darrere hi ha mesos i temps de treball. Laura i Mercè, moltíssimes felicitats per l'entusiasme i per l'encert. I tot i que tindrem temps i ens queda temps, ànims i per fer coses, deixeu-me que faci un agraïment molt, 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 molt especial a Empius, perquè en les properes jornades, per descomptat, el convidarem, com hem convidat el Juanjo, que em sembla que està per allà, i ens fa molta il·lusió tenir-lo avui aquí, però em sembla que en les properes hi assistiràs com a convidat honorari. I no vull extendre'm més amb això, però sí, penso que no seria just no aprofitar aquesta oportunitat per donar-li les gràcies amb ell per haver, en última instància, haver liderat les COPs des del seu inici, i el que toca és ara fer-li un claríssim aplaudiment. Si ho sé, no pujo, eh? Gràcies, de tota manera. Com veieu, aquest ha estat una petita manipulació perquè pugés i es portés aquest merescut aplaudiment. Bé, hi ha una altra part que en Pius sempre em fa com a jugada, i aquesta vegada també ho ha fet, i és que em dona el paper potser més complicat, que és tancar, i tancar en un moment que els nivells de sucre estan baixos, per un altre cantó, la informació rebuda, el contacte amb la gent, el clima creat, doncs fa que sigui un moment complicat per captar l'atenció i sobretot per mantenir-vos una estona més, quan realment el que tenim tots ganes és d'enllestir i enllestir la jornada. No us vull robar més de 15 minuts, però un cop més accepto el repte
d'intentar-ho. I parlant-ne tant amb la directora, amb en Pius, en el moment en què vam enquadrar la jornada, vam veure que hi havia una línia paral·lela molt interessant que aquí s'ha comentat i s'ha vist i s'ha treballat des del primer moment en el que es van plantejar les qüestions ètiques, i és que dintre del mateix departament existeix un codi ètic dels professionals de l'execució penal a Catalunya, que potser en un primer moment es va fer des d'una òptica molt centrada o molt pensada al que són els centres d'internament, però que el títol, com que parla d'execució penal, ja té una voluntat d'anar molt més enllà. No? I amb la reflexió que fèiem els tres, perquè va ser una reflexió comuna, és que potser nosaltres ens hi hem incorporat vam aparèixer en aquest projecte més tard o d'altres cantó, o si voleu, d'una manera paral·lela, però potser amb la pròpia evolució que nosaltres hem fet, potser ara anem una mica per davant del que des d'aquest mateix projecte global s'està plantejant. I aleshores vam pensar, a partir d'aquesta reflexió, que potser seria un bon moment per explicar on està aquest projecte i en relació a on està aquest projecte on està el que hem fet nosaltres o el que estem fent nosaltres, perquè al cap i a la fi el paraigües que ens aixopluga és el mateix, i és amb tota la modèstia i la prudència del món, pensem que alguna de les coses de les que s'han vist avui aquí, de les que ja s'han fet, són passes endavant en relació al que es vol fer un conjunt del projecte, i que arribat el moment alguna d'aquestes experiències fins i tot pot ajudar els companys del conjunt de l'àmbit, repeteixo, amb tota la prudència i amb tota la modèstia, amb coses que es volen portar endavant i coses que es volen implantar, i que de segur que també funcionarà al revés. Quan moltes d'aquestes coses avancin, segur que ens enriquiran a nosaltres i ens permetran obrir la mirada. Fet aquest context, ho dividiré en dues parts. La primera serà recordar quatre coses respecte a d'on neix, com evoluciona aquest codi ètic i què és el que planteja, i després explicar-vos quina és la proposta de pla estratègic amb la que actualment s'està treballant per desenvolupar més a fons i fer que aquest instrument sigui més viu, i per comparació una mica això que us deia, on estem nosaltres. Que a vegades és molt interessant observar com equips que tenen realitats semblants per camins paral·lels i de vegades no dialogats arriben a convergències comunes, i com un cop això passa és bo compartir-les i fer-les en comú. Coses que sabeu però que penso que de manera molt telegràfica val la pena recordar. Sí, fa molt temps, se semblava ahir, el març del 2006, es va fer un congrés penitenciari internacional que tenia per títol la funció social de la política penitenciària. Veieu que el títol, ara el 2017, potser ens semblaria que era millorable, però el 2006 parlava de funció social, encara que només s'associés a la política penitenciària, doncs ja era un missatge. Probablement avui parlaríem d'execució penal. En el pla de govern 2007-2010, és a dir, de les legislatures anteriors, apareixia com un dels objectius l'elaboració d'un document de bases per al desenvolupament d'un codi ètic dels professionals de l'execució penal de Catalunya. Aquí ja tenim dos avenços. Tenim una concreció amb un producte, si es demana un llibre blanc o un document de bases, i es parla d'execució penal, vull dir que ja hem fet una mica un salt. I s'encarrega a una comissió presidida per l'Álvaro Gil Robles, que com sabeu va ser defensor del poble, que presidís aquesta comissió que tenia aquest encàrrec. I el treball va ser tan interessant i tan
tan rigorós i tan en profunditat que allò que va començar demanant-se que fos un codi deontològic es va veure que podia convertir-se en un codi ètic. Aquí tenim experts que segurament ens podrien, ja ens van explicar en el seu moment la diferència entre una cosa i una altra, però pensem que està molt bé. I aquest document que va ser lliurat el juliol de 2009 té una exposició de motius, té 32 bases i 4 recomanacions, està publicat al web i el podeu trobar si teniu interès. I d'aquí va sortir la circular 2/2011, que està alineada amb els articles 52 a 54 de l'EBEP. L'EBEP és l'estatut bàsic de l'empleat públic, que d'alguna manera aquesta circular, que és la circular que posa en marxa aquest codi ètic de l'execució penal a Catalunya, que també podeu trobar, també intenta alinear-se amb el que és la política general de la funció pública, en aquest cas de l'administració de Catalunya, en relació als principis ètics. Us faig dos flaixos. El primer, del contingut d'aquest codi ètic, que potser la majoria de vosaltres heu llegit, heu consultat, és un document que sé que ha estat important. Primer, que hi ha una molt bona referència a les disposicions d'àmbit internacional i nacional que s'han tingut en compte, i això és bo també saber-ho. I hi ha dos missatges força, n'hi ha més, però dos són molt importants. Que aquestes bases desenvolupen i defineixen els fonaments del compromís ètic que el Departament de Justícia entén que ha d'infondre qualsevol règim d'execució penal. Està molt clar que hi ha, com hem comentat abans, variabilitats entre el context de les mesures, el context de l'àmbit penitenciari, justícia juvenil, etc. Però tots tenen uns elements en comú i que hi ha elements ètics que ho són. I la noció d'autoritat del codi es deriva de la seva funció indirecta de garantia dels drets fonamentals dels ciutadans, i això és molt, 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 molt important. Vull dir, no és només un instrument que d'alguna manera estableix uns criteris d'orientació que serveixen als professionals, sinó que aquests professionals d'aquest àmbit de l'execució penal, posant en pràctica els criteris i les conseqüències que se'n deriven d'aquests criteris, estan actuant com un element de garantia de l'exercici dels drets fonamentals dels ciutadans, i això és molt important, perquè penseu que la relació que els nostres serveis tenen amb els ciutadans és molt particular, des de la relació màxima que es dona en un cas d'internament fins a la relació que puguem tenir com a delegats. Continguts. S'estableix la concepció més àmplia possible en quant als destinataris del codi. Per tant, s'està pensant en els funcionaris de l'administració competent en la matèria en tots els seus nivells jeràrquics, i sigui quina sigui la seva relació contractual amb l'administració, que afecta a tots, i a qualsevol altra persona que per la seva activitat de caire humanitari, assistencial, professional o altra mena estigui vinculada a l'àmbit de l'execució penal. Tota la sala. I tota la sala i totes les entitats amb les que treballem. De fet, una de les primeres mesures que va prendre la comissió de seguiment d'aquest codi ètic va ser que amb tots els convenis i contractes que el departament signa amb entitats col·laboradores hi hagi un compromís de l'entitat col·laboradora a alinear el seu comportament amb els principis d'aquest codi ètic en tant en quant tingui relació amb l'àmbit de l'execució penal. I aquest codi ètic preveu, entre altres qüestions, la creació d'una comissió de seguiment del seu compliment. Aquesta comissió de seguiment l'any 2017 ha estat renovada i en la reunió de traspàs, en el moment del traspàs de la comissió sortint i la comissió entrant, tinc l'immens honor de formar part d'aquesta comissió entrant, una mica l'avaluació que es va fer és
El primer període d'existència de la comissió ha estat consolidar el coneixement del codi, fer-ne difusió, garantir que està en tots els elements que té el departament per fer comunicació de les seves actuacions, planificar activitats de formació. De fet, si mireu el pla de formació del centre d'estudis veureu que hi ha una activitat relacionada amb els drets humans en els que s'inclou una sessió sobre el codi ètic, fer referència, per exemple, quan des de la inspecció sobre un expedient disciplinari no només de quina infracció s'ha comès de tipus administratiu, sinó de quin principi s'ha vulnerat dels previstos al codi ètic, etc. Avaluant com a molt positiva aquesta feina que s'havia fet en aquesta primera fase, l'equip entrant s'ha compromès a no només donar continuïtat a aquesta feina, sinó intentar donar-li un impuls i donar-li un avenç per aconseguir que d'alguna manera el codi ètic sigui un vector de l'excel·lència del respecte als drets humans en el sistema d'execució penal a Catalunya i que no sigui allò que de vegades passa amb els departaments de qualitat que plantegen que l'organització treballi per objectius i això es converteix en allò que t'envien cada 3 mesos i has de dir què has fet i què no has fet perquè no et diguin que no has fet el que havies de fer, sinó que realment sigui un dels motors. Parlàveu de motor aquest dematí, no? Pues que sigui un dels motors que li dona el segell de qualitat. De qualitat de què? De qualitat ètica, al final, de qualitat de ciutadania, de qualitat democràtica. Per tant, què és el que s'ha plantejat i amb què s'està treballant ara? Pues s'està treballant amb establir un pla estratègic pel període 2017-2019 que està format per 4 eixos. L'eix de difusió i formació, l'eix de vinculació als recursos humans, l'eix de les bones pràctiques i l'eix de la descentralització. Us he de comentar, m'he oblidat abans, dir-vos que en aquesta comissió de seguiment hi són representats totes les àrees del Departament de Justícia, però també la taula de participació social en representació de les entitats del tercer sector i els agents socials a través dels representants sindicals. Per tant, és un espai ampli. Què s'entén per difusió i formació? És obvi que arribi a totes les cantonades de l'organització i més enllà. Vinculació als recursos humans, que sigui un element molt important a l'hora de tenir en compte els processos de selecció i l'avaluació de la tasca diària, que la tasca diària no sigui avaluada només en termes de, si em permeteu, productivitat quantitativa de quants casos d'això, sinó que els elements de respecte, els elements de bon tracte, els elements ètics que es descriuen en el codi siguin elements que presideixin aquesta actuació. I, per exemple, una de les propostes que s'ha fet és estar molt bé donar a conèixer el codi ètic a través de vincular-lo als expedients disciplinaris, però potser també estarà molt bé que quan es facin distincions o quan es facin reconeixements, el reconeixement destaqui els aspectes del codi ètic que s'han tingut en compte o que s'han tingut en compte en el seu conjunt. Les bones pràctiques té per finalitat que moltes de les coses que han emergit avui, per exemple, s'ha parlat de la revista i s'ha parlat de l'explicació de casos, que aflorin. És una institució que per tradició, per història, per moltes raons, està moltes vegades abocada a la solució del conflicte, a l'apagar el foc, a l'element negatiu. Bé, la necessitat de tenir bones històries i també de tenir bones pràctiques en el cas de resoldre situacions que impliquen dilemes ètics, és una cosa que és necessària que formi part d'aquesta difusió i d'aquesta formació, però perquè pugui formar part d'aquest eix, primer es necessita generar i es necessita que aparegui. I després la descentralització. Què s'entén per descentralització? Està molt bé tenir un codi ètic, està molt bé tenir una comissió de seguiment,
però ens hem plantejat, ara cal veure com es fa, com això es traspassa amb espais de reflexió ètica en els llocs de treball, com es creen en els espais penitenciaris, en els espais de justícia juvenil, en els equips de mesures penals alternatives, en els equips de les oficines de detenció víctima, etc., espais estructurats en el que els professionals puguin tenir aquest debat viu, aquest debat ric, i que tinguin la sensació que no només estan davant d'uns principis que han d'aplicar i que s'enfronten moltes vegades sols o amb el seu company o amb el seu coordinador o coordinadora com resoldre, sinó que pugui haver-hi uns espais que a més tinguin un caràcter molt més multidisciplinari i on pugui haver-hi visions que ajudin a prendre decisions i també a sentir-se d'alguna manera amb suport i amb argumentació sòlida per prendre aquell tipus de decisions. I això necessàriament passa per un procés de descentralització, igual que s'ha fet, potser alguns ho teniu molt present el concepte i els altres potser us queda una mica més lluny, amb les taules de participació social, doncs que s'ha volgut que també estiguin en el dia a dia dels centres de treball. D'aquests quatre eixos, i aquí és on vam fer la reflexió amb en Pius i la directora, nosaltres penso que ja hem fet coses amb algun d'ells i ja tenim coses a compartir i a mostrar. Per exemple, en temes de difusió i formació, la comunitat de pràctiques és un exemple. És un exemple de difusió i formació. Potser podríem parlar de que clarament quan aquí parlem de personals, de serveis, de gestió indirecta, ja estem fent això. Personal propi, he parlat de cursos que s'estan portant a terme, però la comunitat de pràctiques estaria aquí, quan parla de personal de serveis de gestió indirecta, doncs ja estaríem fent formació inicial i de continuïtat, perquè portem un any parlar-ne, hem generat un producte, etcètera, etcètera, etcètera. Però també fixeu-vos que volem implicar el personal d'entitats i voluntariat, vull dir, aquelles entitats amb les que estem treballant. Abans, anteriorment dèiem que volíem que fos intern a nivell de departament. També els socis rellevants, també és important, potser que algun dia amb la interlocució amb les entitats introduïm temes ètics, per què no? Molt ambiciosament, potser des del pla, amb medis i opinió pública i amb la taula de participació i la part social, com ja us he dit. Vinculació a recursos humans, jo penso que encara no podem dir que hem fet res ni que ja hem començat, però és una cosa a pensar-hi, és una cosa a veure com ho podem articular. Acabo, Pius. En el tercer, en el de bones pràctiques, penso que ja hem avançat, perquè l'eix es planteja identificar i traslladar dilemes a la comissió, i allà una, no sé si l'organització definitiva, però ja comencem a tenir canals de discussió i de trasllat. Ja tenim canals per fer valoracions i propostes, etcètera, etcètera. Bé, doncs probablement la revista pugui ser un espai de generalització i transferència. A nivell de difusió n'hem de fer un ús intern i extern, etcètera. Respecte al quart, la descentralització, doncs probablement per nosaltres també serà un repte. També haurem de veure com podem, i això no ho podem fer sols, sinó que ho hem de fer a través de, o conjuntament amb les pròpies entitats, com creem aquests espais, potser ja en algun cas ja els tenim creats, però com aprofundim en aquests espais
perquè siguin els propis equips en el seu lloc, en el seu territori, o amb els diferents formats que pugui imaginar, els que tinguin aquesta oportunitat de poder-ho traslladar. Tanco, per tant, amb dues idees. La primera, el que estem fent va endavant, té continuïtat, d'any en any avancem i està en línia amb el que es vol fer a nivell general. És possible que estem fins i tot en el moment de començar en aquesta comissió poder-li aportar idees. Segona qüestió, el camí no s'acaba aquí. Aquesta feina ha de seguir tenint continuïtat, és prioritària perquè estem convençuts que aprofundir en aquesta línia comporta un conjunt de beneficis, però molt, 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 molt especialment dos. El primer, ens ajuda a qualificar en termes de drets humans la intervenció que estem fent amb els nostres usuaris. El segon, ens dona seguretat com a professionals i ens permet reduir significativament una de les fonts que ens pot portar a tenir una mala praxis i o sentir-nos desencoratjats respecte a la feina que estem fent. Estem en bon camí, jo penso que ara és el moment de consolidar-lo i seguir endavant. Gràcies a tots per la jornada, per l'assistència i per la feina que feu dia a dia. Gràcies. Sí.